avui us porto una meditació en comunicació celestial amb el mantra Ek Onkar Satgur Prasad. És un mantra màgic que té el poder de canviar la direcció de la ment negativa en positiu, de transmutar aquesta negativitat, d'eliminar qualsevol obstacle que se't presenti, de despertar la intuïció i la vitalitat i sobretot de generar gratitud. Es diu que aquest mantra és una drecera de les ensenyances del Mul Mantra, perquè conté en ell tots els secrets i tota l'essència de les Sagrades Escriptures, i seria com una brújula interna que t'equilibra tots els xakres i els 10 cossos. Llavors, a partir d'aquesta obertura de cor i de la voluntat de Déu, cada individu pot experimentar l'univers i obtindre una experiència de qui és i de cap a on va. Llavors es diu que després de cantar de vibrar aquest mantra, totes les teves paraules i els teus pensaments s'amplifiquen. Llavors et recomano, si el dia 16 vas crear el teu sankalpa propi, sankalpa recordo que eren unes paraules curtes i afirmatives que has d'anar alimentant perquè creixin en el teu interior. Doncs si el tens, i si no el tens, doncs crea't un i busca't un, perquè després d'aquesta meditació es recomana que els pensaments que tinguis siguin positius i les primeres paraules que diguis siguin també positives, perquè aquest mantra el que farà és amplificar el poder de les teves paraules i dels teus pensaments. Llavors el moviment serà amb l'Ek, el mode d'oració davant a l'entrecella, que seria l'univers està amb tots, amb l'Om, amb els braços creuats a la zona del cor, amb el poder de la teva paraula, es fa la creació, amb el Kar, amb una petita reverència. Llavors amb el Satgur Prasad faràs una mitja lluna i juntaràs els dits, l'índex i el polze, amb Gyan Mudra, i després amb l'altra mà. Llavors serà Ek Onkar Satgur Prasad, Satgur Prasad. Repeteix 2 vegades l'Ek Onkar i després fa una vegada Satgur Prasad. Llavors comencem. Comencem sintonitzant com sempre amb l'Adi Mantra i amb Mangalachan Mantra i seguidament farem la meditació. Llavors tanca els ulls, postura fàcil, ancla't amb els isquions a terra, columna recta, ombros relaxats. Inhala i allarga la columna. Pren consciència de la teva respiració. Frega les mans, reactiva l'energia. Posa-les en mode d'oració davant del pit, amb els polzes apretant l'esternón. Inhala i exhala. Inhala per començar a cantar. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Atkuren Name, Jugat Kuren Name, Sat Kuren Name, Siri Gurudev Name. Atkuren Name, Jugat Kuren Name, Sat Kuren Name, Siri Gurudev Name. Atkuren Name, Jugat Kuren Name, Sat Kuren Name, Siri Gurudev Name. Inhala, retén.
Exhala i relaxa, deixa les mans a sobre dels genolls.
Satguru Prasad, Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, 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 Ek Onkar. Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, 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 Ek Onkar. Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, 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 Ek Onkar. Ek Onkar, Satguru Prasad, Satguru Prasad, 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 Ek Onkar. Inhala, aguanta la respiració, aplica molt banda, allarga la columna, exhala i relaxa, deixa les mans a sobre dels genolls, inhala i exhala, i recorda't el teu sankalpa, la teva frase positiva, 3 vegades.
Ajunta les mans davant del pit per tancar amb l'Eterno Sol. Que el eterno sol siempre viva en ti, que te rodee el amor y la luz pura interior guíe tu camino.